sabe el que significa esta nit. I avui vull preparar unes paraules per poder compartir-les amb tots nosaltres. És el torn de sentir la veu de l'emotivitat de Judit Paús Brancha. Ja ha passat un any des que vaig ser coronada junta la meva cor d'honor com a reina de les festes del 2011. Avui, 24 d'agost, acabem de coronar amb molt d'orgull a la que serà durant aquest pròxim any la nostra màxima representant, Jessica, als teus peus. Avui comença una de les millors experiències que segurament viureu mai en la vida. Amb tota sinceritat, vull dir-vos que disfruteu cada instant. Sou l'essència de les festes. Mantingueu aquest somriure en cada moment. Aneu a tot el que pugueu i passeu-lo bé. Però sobretot, no us oblideu mai de tota aquesta gent que estarà sempre al vostre voltant, perquè gràcies a elles estem vivint el nostre somni. Estigueu sempre unides. La vostra amistat farà grans festes, com van fer grans les festes del 2011 amb la meva benvolguda cor d'honor, Clàudia, Marta i Clàudia. Amigues meves, quantes coses hem passat juntes? La nostra amistat serà difícil de trencar, com serà també amb els nostres magnífics acompanyants, Javi, Rubén, Javi i Carlos. Gràcies per tot. Vos portaré sempre el meu cor. Sense vosaltres, aquest regnat no haurà sigut igual. Vull agrair també a l'Ajuntament de l'Alcora per estar al meu costat des del meu nomenament fins avui. I com no, a tots els meus amics i amigues, la penya Calavera, els tambors de l'Alcora, familiars i avinguts que heu col·laborat tant en aquesta meravellosa experiència. I vull també dir una agraïment especial al meu acompanyant que he pogut tindre, el meu amic Carlos. Gràcies per estar al meu costat. Mamà, papà, sense vosaltres, aquest som mi. Aquest som que tenia des de ben menudeta no hauria sigut possible. Mai em cansaré de donar-vos les gràcies una i altra vegada per haver-lo fet realitat. I finalment, no sé, només hem quedat convidar a tots els alcorins i alcorines i a els vinguts d'altres llocs que acompanyeu a Jessica i a Clara a tots els actes que el pugueu, perquè les festes les deixem tots i cadascú de nosaltres, i sense la nostra participació no seria possible. Moltes gràcies i molt bones festes a tots. Certament, haver representat el teu poble durant aquests mesos és un honor que cap a molts pocs. Avui, la brillantor de la teua mirada ens diu mil sensacions que t'acompanyaran tota la vida. Per favor, acompanya-nos en aquesta nit màgica també per a Jessica i per a Clara, prenent seient en aquest lloc de privilegi que t'han preparat. Gràcies també, alcaldessa, per acompanyar a Judit en el seu darrer recorregut com a reina de l'Europa. A partir d'esta nit, Jessica, tu arreplegues el testimoni de Judit. Tu seràs, fins al pròxim estiu, qui assumisca eixa responsabilitat que compartiràs amb la teva dama d'honor. A continuació, serà el regidor de festes, Roberto Aicar Pallarés, qui impose la banda que lluirà durant tot l'any, la dama d'honor, Clara Allepuz Gallego. Reina de las Festes 2011, Judit Paús Brancha.
vivències que seran irrepetibles i inolvidables. És per això que mostra l'agraïment i complicitat. Jessica també ha vingut en reconeixement a la teva dedicació com a dama d'honor fer-te un present.
sap l'esforç que va significar la rehabilitació de la llotja gòtica de la Casa de la Música com a auditori de cambra, posar en marxa el Museu de la Ceràmica, aconseguir la restauració del castell, retre homenatge escultòric al Comte d'Aranda i, entre altres moltes coses, va promoure frases institucionals i promocionals del municipi com l'Alcora, Cap i Porta de l'Alcalatel o la creació de logotip l'Alcora al Cor. Jessica, Clara, Judit, senyores i senyors, amb tots vosaltres, amb el cor i el cap, obri aquesta nit, amb la paraula, la porta a la festa, el senyor Josep Francesc Gas i Montfort. Molt estimada senyora alcaldessa, senyora Doña Berche Mallol, regidor de festes, regidor de cultura, capítol municipal de regidors, distinguides i distinguits autoritats convidades, simpàtica i una senyoreta Jessica Maestro i Bartoll, 64a del regnat, i dama d'honor, senyoreta Clara Llegús i Gallego, comissió de festes, benvolgut poble de l'Alcora, senyores i senyors. En el cicle anual, congregats al voltant del nostre insigne patró, el Santíssim Crist de l'Alcora, a les darreries del mes d'agost, i com marca meridianament la tradició, una nova cita a la galania i la tendró a la bona alcorina. Eixa gerreta fina i dolça com una magrana, a la que avui, amb orgull, rendim pleitesia i en una noble trona l'hem enguany coronat. Recordaràs sempre amb orgull, Jessica Bonica, que tu seràs la nostra màxima representant fins al 2013. Nova regina i nova dama d'honor. Noves il·lusions i esperances en el futur, així com també molta responsabilitat per aquest sentit alcorí de vila i soca en una tasca de galania, de noble exaltació i de representació d'aquest poble, el meu, i com sabeu, tan i tan estimat. I des d'ací em salten les llàgrimes un record entranyable i especialment destacat al nostre exalcalde i el meu tutor en alcoleries, el doctor Don Federico Mitjavila, creador en 1948 d'aquest acte, i a Maria Teresa, que encara viu en Madrid, la nostra primera regina de festes, i també cal citar de manera molt significativa a l'impulsor del ball i promotor del sopar de gala, el metge d'alcorí, don José Luis Esteban Pagre, un altre alcorí d'adopció enamorat de les nostres arrels, malgrat que el seu origen és el del Bombú d'Aragó. Ese tres omnipresente en sus fechas históricas, recordemos, 1233, 1305, 1306, 1333, la copia de la Carta Puebla, el triparrado, otra vez el tres, azul y argenta de los ricos hombres de Urrea, ese tres es sin duda el número cabalístico de Alcora. Nace la Trinidad. Es estar en sus trece, atribuido al papa y noble aragonés don Pedro de Luna, Benito XIII, recluido en el histórico castillo de Peníscola. El 12 más 1, o el número del verso que algunos iberoamericanos refieren, utilizando un eufemismo por innombrable, serán también, como sabéis, los astados, los toros, para estas fiestas. Y desde la fuerza telúrica del Día del Rollo a la Alcora, nuestra fiesta costumbrista y étnica por excelencia, aglutinadora, convivencial, de puertas abiertas, donde la ciudad se convierte en una gran sala de estar a la valenciana, al compartir sensaciones, emociones, plasticidad, música, vivencias, olores, colores, aromas, sabores. Dedicado especialmente a vosotras, preclaras representantes de la feminidad y loadas diosas de la fecundidad y la concepción, sensibles, maravillosas, bellas, inteligentes, divinos templos de la preocupación de nuestra humana. Y ahora voy a citar
ni Magdalena Poètica 2004. Perfumat pomell, roses de baix, sou les dones alcoïnes, de boqueta de pinyó i de llavis de mandarà. Fermoses i altives donzelles, dolces mel de salar, i de totes la regina resplendant com sol radiant. D'Azucena són els vestits, exultants com el gesamí, de roselles les arracades i de romanífor. Per saler i simpatia, per planta i saber estar, no hi ha dubte, cavallers, a l'alcora vull anar. Cares fines, porcellanes, de llustre molt elegant, d'aranda, pulcres, ceràmiques, les xiques d'aquestes llars. Sou lluna en la nit fosca, sou àuria, clama el desert, oasi un paradís i far en la soledat. Sou com fills, mocadora, i de perles, collar brunyit, cor senyera, olor del poble, i clar signe d'identitat. Càlida sang porteu a les venes, sang blava, la nostra mar, perquè blaves són les tres barres, tensiment, escudatge. Amistoses, entranyables, soltes en el parlar, rialleres fan pis i golles al poeta enamorat. Veniu, criden dolçaines, veniu, criden tabals, i amb tanta galania em crec un peperàs. Que tothom les disfrutem a tope i que cadascú les disfrute com pugui, respetant, això sí, les normes taurines i l'ordenança local de convivència ciutadana. Molt bona nit i gràcies per la vostra respectuosa atenció. Visca la nostra festa major, llarga vida a Jèssica, la nova regina, i a Clara, la seva dama, i tres pítols pel nostre patró, el Santíssim Crist del Calvari. Pítol, pítol i pítol. Elixir. Senyors mantenidors i demés autoritats i gent del públic de fora que han vingut a visitar-nos. Benvinguts tots i moltes gràcies per estar ací aquesta nit. Avui vaig complir un somni des que era una xiqueta. Sempre veia les dames i les regines durant les festes i en els programes i desitjava algun dia poder ocupar aquest lloc. Perquè poder representar el meu poble és tot un honor per a mi i aquest any tinc el gran plaer. Per tant, acompanyada per Clara, anem a fer tot el que ens siga possible per ser unes dignes representants de la dona alcoïna i del poble en general. Vull donar les gràcies a la meva família per tot el seu recolzament i al meu acompanyant Cristian, per estar sempre al meu costat, a Judit Paus, per tota la seva ajuda, i a tots els amics que han estat al meu costat, especialment Clara, a qui vaig conèixer fa 6 anys al començar l'ESO, i des d'aquell dia sempre hem estat juntes. Per a ella, ser la representació de la dona Corina també és un somni de realitat. Ella significa molt per a mi, i sense ella, avui jo no estaria així. Gràcies, Clara. Per finalitzar amb els agraïments, voldria fer una menció especial a qui ha fet possible aquest somni, ja que tot això no hauria sigut possible si no fos per ma mare, Susana, que quan va arribar el moment de prendre la decisió, va ser la que em va dir que si era el que jo volia, devia tirar endavant. I és ella que està al meu costat en tot moment per ajudar-me en tot el que necessito. Per tant, puc dir que és gràcies a ella que aquesta nit ha sigut coronada i que Junta Clara representa la dona Corina. Ara sí, per finalitzar, sols em queda convidar a tothom a participar i a gaudir d'aquestes festes, que segur que seran les més especials per a nosaltres dos. I a vostès desitjar-los el millor. Esperem que disfruten de cada acte tant com anem a fer-lo nosaltres dos i que ho passen molt bé. Moltes gràcies per haver fet aquesta realitat
i per estar acompanyant-nos aquesta nit. Bona nit a tots i bones festes.
Thank you.